No, encara no, Laura, estem nerviosíssims, així estem. En tots aquests amics que m'he trobat així, adorant el Jesuset, a veure si esta espera se fa més lleugera, però no sé jo, Bueno, m'aneu a contar què li heu demanat als Reis, sí o no? Un juego para la Nintendo. Para Nintendo, no me digues. ¿Y tú, Aitana? Un peluche, un coche de Scalextric y un juguete de Playmobil. I a veure, per així darrere, tu què li has demanat? Una DS. Guai, les Nintendo i les videoconsoles lo que triomfen. Estan en I una coseta el top 10 de les cartes. Sí, està el top 10 tal qual. Però, a més de l'emissari reial que vindran les seues burretes per a deixar les cartes, esta vesprada estarem esperant a un altre personatge molt al collar. Qui és? Al tío Piam. El tio Piam, molt bé. El tio Piam, potser no el coneixen fora d'Alcoi, és un personatge que va existir a meitat del segle XIX i que agarrava tots els xiquets com si fos el flautista d'Amelín i se'ls enduia a l'entrada d'Alacant per a que Reis, mentre per l'altre caminet, pogueren deixar els regals en casa. Això ells no ho saben, però esta vesprada coneixeran aquesta tradició i espero jo que puguem conèixer el tio Piam. Vosaltres teniu ganes de conèixer-lo, sí o no? Sí! Això no és portar-se bé, se teniu que portar millor perquè no sé jo si vindran els Reis carregats. Bueno, companys, continuem esperant, però ja vos dic jo que estem que mos mosseguem les ungles dels nervis, No, doncs aguantem. Estarem així, nos estem fent força per veure eixa burreta.